paper a dins, només. Anem a saber, anem a conèixer el resultat del 50% de la decisió final. Vot del jurat. Els percentatges corresponents al vot del jurat són, amb un 47%, Susana Georgi. El jurat han triat amb un 30% Lluís Cartes. I finalment, en un 23%, Marc Capdevila. Això, recordem, no és decisiu, perquè és el 50%, però en qualsevol cas ara queda dir com han quedat els vots SMS, el que heu triat a casa. Abans de llegir-los, us vull dir que en tan sols 10 minuts hem rebut 1.268 missatges de text. I jo no sé com estan els artistes, però crec que molt nerviosos. Estic veient el Lluís dient, Meri, digue-ho ja. Hola, Susana, que està creuant els dits. La Mar, Mar, molta sort dels tres, sou molt grans. I gràcies per compartir un any més l'aventura eurovisiva. Amb un 13%, tercer artista més votat, Marc Capdevila. En segona posició, amb un 21%, Lluís Cartes. I amb un 66%, l'artista més votada ha estat Susana Georgi. Jo no sé si em podeu escoltar a casa, però en qualsevol cas, el guanyador d'aquesta final eurovisiva és Susana Georgi, amb un 56,1% dels vots. La Susana viatjarà el mes de maig a la capital russa. Estan celebrant-ho. Hi ha un xivarri aquí a la sala Apolo que no us imagineu, però en qualsevol cas és moment de celebració. Tenim nom, gent a casa. Gràcies per participar una vegada més a la nostra aventura, una aventura que tot just ara comença. Recordeu que fins al mes de maig podreu seguir tot el que li passi a la Susana a Andorra Televisió i a Ràdio Nacional d'Andorra. Estarem molt pendents del que faci la nostra representant fins al dia 12 de maig. Serà el dia de la primera semifinal. Serà llavors quan participarà la Susana amb la cançó La teva decisió. Compartits, som més per recordar paraules que hem sentit, mentides que som.